Ens agradaria conèixer la seva valoració d'aquesta primera edició de la Fira Mollet del Vallès. Bé, la valoració no pot ser altra que dir que és molt positiva, perquè no només perquè ho digui jo, no? I perquè m'ho sembli després dels mesos que portem treballant en l'organització d'aquesta fira, sinó perquè crec que és l'opinió generalitzada del conjunt d'expositors que ha col·laborat en fer possible aquesta fira i del conjunt de ciutadans i ciutadanes que han visitat durant aquests 3 dies el Pla de les Pruneres renovat i adaptat per acollir aquesta fira. La resposta ha estat extraordinària, ha sobrepassat en molt les expectatives que nosaltres teníem plantejats i per tant hem de valorar molt positivament la primera edició de Fira Mollet, que de ben segur no serà la darrera. Què és exactament Fira de Mollet? Fira Mollet va néixer, ara ja fa algun temps que estàvem treballant amb la idea de fer una fira que potenciés el sector comercial i de serveis de Mollet i durant un any vam treballar amb aquest projecte i d'alguna manera l'objectiu bàsic era mostrar el gran aparador de comerç i serveis que ara mateix és Mollet. Què li ha cridat més l'atenció? Pues no gaires coses de moment perquè entrem ara, o sigui que estem començant la ruta. Què li està semblant aquesta primera Fira de Mollet? Molt bé. És la primera vegada que he vingut, però la trobo que està molt bé. ¿Qué es lo que más le ha llamado la atención? Todo lo opuesto en sí, todo lo opuesto. Què li està semblant aquesta fira? Molt bé, molt animat i està molt bé. Molt bé, i molta gent, molta participació i vaja, tothom queda satisfet, Què li està semblant aquesta primera Fira de Mollet? Doncs crec que és molt interessant i de fet és un exponent de que Mollet és viu i Mollet s'hi treballa i Mollet té molt futur i que es preparin les poblacions del voltant perquè Mollet vol tirar endavant.
semblant la participació de la gent en aquesta primera edició de la Fira de Mollet? Bé, jo penso que inclús pels expositors està sent una sorpresa, en el sentit que potser no ens esperàvem l'èxit que està tenint. Tant de públic, a pesar del mal temps, el públic està responent, està interessat. Jo penso que les fires és una manera d'apropar-te, potser amb el client que passa pel carrer i no s'atreveix per mandra o perquè les circumstàncies de treball no pot. Llavors és una ocasió pel comerciant d'apropar-te al client del carrer, amb oferir-li uns preus assequibles, amb oferir-li un producte que li pot atreure o no li pot atreure. Què li està semblant la resposta de la gent en aquesta primera Fira de Mollet? Bueno, aquesta fira ha sigut una aposta, diguem, difícil d'inici, perquè a Mollet no hi havia cap tradició, però per ser la primera jo crec que ha sigut un èxit rotund. Què li està semblant la participació de la gent, la resposta de la gent en aquesta primera Fira de Mollet? Molt favorable. Pensava que vindria gent, però tanta potser no, que no m'ho pensava. Què li està semblant la participació, la respuesta de la gent en aquesta primera Fira de Mollet? Pues realmente creo que podemos pensar que ha sido un éxito, puesto que realmente yo creo que todo Mollet y los alrededores ha venido a visitarnos. I per vosaltres què representa el participar en aquesta primera Fira de Mollet? Home, ha sigut un aparador de cara a la gent bastant important. Aquests vales de descompte que hem donat del 5%, la gent els ha agafat amb moltes ganes, eh? Jo fer publicitat per la ràdio i això, venia molta gent. Escolta, els vales, bé, m'ha agradat molt. Una experiència que jo crec que repetirem. Què li està semblant la resposta de la gent en aquesta primera edició de la Fira de Mollet? Pues fantàstic, o sigui, ha tingut una acollida excepcional, vull dir que jo em semblava que tindria un èxit, però n'ha tingut molt, perquè la gent, tothom felicitant-se, perquè vull dir que deien que per Mollet això era una cosa que faltava i estem molt contents en general perquè ha vingut molta gent, molta.